Qui sap? Una sospita. No és senzill només apropar-se, oblidant la fredor estèril de les dades i la llunyania de les molècules. És cada vegada un intent necessàriament fallit de fugir. Un intent necessàriament fallit d'atrapar un horitzó. Un intent necessàriament fallit de rastrejar allà fora a la cerca de respostes per acabar sempre, una vegada rere una altra, un lloc rere un altre, una mirada rere una altra, un dia, un any, un segle rere l'altre, resignant-se al plaer d'observar des de la riba com la pròpia ànima flota. Subsobra. S'enfonsa i s'allunya fonent-se amb el ball ancestral d'Orínum, deessa de totes les coses, que sorgint nua del caos dansar i dansar sobre les ones fins a separar el mar del cel, regalant-nos per sempre aquest potser, aquest qui sap, aquesta sospita camuflada de paisatge i de llarga desfilada sense remei de la que amb prou feines en quedaran petjades. Jo diria que la recepció de la música i els prejudicis. Ja han sigut sempre. Ara, aquí i a tot arreu. Jo vaig a la gent de muntanya, que té unes coses molt clares. Nosaltres aquí som més líquids, més canviants. Som comerciants, som fenicis. És el pa de cada dia. Els prejudicis hi són. Jo mateix, de petit, associava el flamenc amb el rotllo. I escoltava Radio Teletaxi i el Justo Molinero, per mirar un xarneu. El cine és molt més potent. És diferent que mirar el telenotícies. Un xarneu! Salut! Salut! En una sala de cinema hi ha una predisposició natural de generar emocions amb el tema que es tracta. Però si per una qüestió estètica o política renunciem a utilitzar els recursos per generar aquestes emocions, correm el risc de fracassar. Perquè si t'estan explicant una història i no l'entens, doncs en surts i et sents estafada. Clar, passa el mateix amb la música. La música hi ha una manera d'acostar-s'hi, no? Uns colors. I jo em vaig adonar que amb el flamenc em van enganyar. Perquè viatjant i descobrint indrets, el Mediterrani, Turquia, Grècia, Magreb, la costa ibèrica, em vaig adonar que aquests colors hi són, i són molt semblants. Per tant, em van enganyar. Tu, Marcel, tens un grup que a mi m'encanta. Saps per què? Perquè crec que recupereu aquests colors. I ara resulta que això és l'hòstia quan hi va haver un moment que estava mal vist.
Jo em sento molt mediterrani. Salut! Salut! Jo hauria de començar amb un nosaltres, les sirenes, o alguna cosa més soltera, del tipus aquí no em veuen, jo vaig ser una de les sirenes que alçades sobre les escarpades roques del penya-segat posaren les seves veus en mans del vent per embolcallar amb el seu cant les ànimes a la deriva dels mariners, no sé, audaços, antics. I després, evidentment, hauria de parlar d'Ulisses i de les seves argúcies i de com va arribar a ser de mesquí. I de com parla de nosaltres, un dels nostres referents antropològics sigui un paio que va burlar-se de l'abisme, que va consumir abisme com qui es demana una tapeta, que si és ara fins i tot es fa un selfie amb un catet, una allà dalt de tot, amb pal major, a nosaltres de fons ben d'acord. El seu primer pla del buit. I bé, però com fer-ho? I alhora, com no, som tots aquí. Tot està disposat? I alhora hi ha una cosa que, i això ja és així, ja està en els vostres caps. Jo som una sirena. I això no m'ho poden negar. I ser una sirena em converteix, evidentment, i això sí que m'agrada, en una metàfora. Però no podia començar amb un nosaltres, les metàfores. Us imagineu? Per favor, que em parla. Ser una supervivent també et converteix en una metàfora. En una desviació del significat. Diem supervivent per referir-nos a allò altre. Allò evident. Alguna cosa més gran i terrible que no volem esmentar. Per veure-ho des de l'altre costat, per poder continuar vivint. D'alguna manera, cada vegada que diem supervivent, som nosaltres mateixos els que estem mirant de sobreviure. Hi ha una negació seminal enterrada molt al fons, que potser és el que converteix el supervivent en un sospitós, en certa manera. No creieu? Ens encanten els relats dels supervivents. Són realment consoladors. Els devorem, els estudiem, els classifiquem, els ordenem per ordre alfabètic, els convertim en bestsellers, els necessitem per transitar en ells. Com a les circunvalacions de 6 carrils que et permeten no entrar al cor d'una gran ciutat i al mateix temps poder dir sí, jo vaig ser-hi, conec la ciutat. De la mateixa manera, Ulisses m'havia permetre repetir fins a la sacietat a Ítaca, anys més tard, empoltronat i convertit en una caricatura de si mateix, sí. Jo vaig escoltar el cant de les sirenes. Mentre servia una altra copa de vi dolç i creuava fortament els dits perquè ningú no li preguntés el contingut d'aquests cants. Sento tornar a Ulisses. Però és que ell va comprendre per força que no eren les veus l'important, sinó el que hi havia darrere del cant, el que ell va rebutjar conèixer. De la mateixa manera que encara avui, asseguts a la vora del mar, podem intuir que tot aquell paisatge no és més que el camuflatge amb el que el tot se li permet fer-se visible. Cada cop que pixes al mar, estàs pixant a sobre d'una tomba. Això va ser el primer que em va dir una dona amb la que vaig coincidir en una petita cala del Mediterrani un vespre de tardor. I un cop que les sirenes i les seves tasques simbòliques van quedar obsoletes,
Les poques que havíem sobreviscut vam acabar deambulant d'aquí cap allà després de sobreviure un temps a la costa hel·lènica convertides en un trist reclam turístic. L'arribada de la postmodernitat va ser molt dura. Les sirenes ja no eren un misteri. Els turistes podien arribar fàcilment a peu fins al nostre penya-segat, seguint una pista forestal amb la dificultat mitja-baixa senyalitzada per la guia Lonely Planet. A uns 200 metres de casa nostra, un parell de turcs havien aixecat una paradeta on venien tot tipus de souvenirs per a turistes, explotant tot el pitjor de la iconografia clàssica de les sirenes de l'especial. Un dels productes més venuts, perquè us podeu fer una idea, era una samarreta amb l'estampació d'una sirena, vermelluda, amb braços d'un mariner que lluïa una colla enorme i vermellosa, clarament desesperat per la impossibilitat de trobar un coll o alguna cosa que s'hagués amb ells en aquell mar d'escates. A sota, en lletres grans i grogues, on hi ha enginyers Odissei. Què havíem de fer? Quedar-nos-hi? Un primer impuls, com podeu imaginar, va ser allunyar-nos del mar i buscar cotes altes i boscos espessos, però el fred continental és terrible i negar el que una és no té cap mena de sentit. Així que això és el que fem. Deambular d'un lloc a l'altre, sense allunyar-nos mai massa de la línia de la costa, fantasiejar cada capvespre que algun dia se'ns torni a tractar com a metàfores. Salut! Bé, doncs com us deia, aprofitant que vaig viatjar per aquests indrets del Mediterrani, Turquia, Grècia, Magreb, Croàcia, Síria, em vaig adonar que a part d'uns colors també hi ha una manera d'agafar les notes, com si hi haguessin unes notes que s'enllacen i unes altres que xoquen. Així com a les matemàtiques podria ser notes quadrades i notes rodones. I així com dins d'un quadrat hi podem posar una rodona, dins d'una rodona hi podem posar un quadrat. Els dos tipus de notes són vàlides. Podem intentar de fer-ho, si voleu. Notes quadrades. Hi ha una pista aquí. És com que xoquen, saps? Són vèrtexs que comencen i s'acaben i xoquen. Podeu provar si voleu, Voleu provar? 1, 2, 3 i... Hi ha una cançó, aquesta la coneixeu segur. Sí, sí, proveu. I hi ha les altres, aquestes rodones, no?, que s'enllacen. Són dues notes. Ho hem de fer? Tornem amb les quadrades, va. 1, 2, 3 i... I les altres. Sí, pot pujar, no? Sí. Això. Sembla aquest sector que sigui per meditar, no? Per estar tranquil, no? És una cosa per no us moure, per sentir que la cosa va pujant i... Fins i tot, no sé, podem moure, podem ballar. Això. Sí. Clar, vinga,
Doncs com us deia, jo era fa un temps en una petita cala de Croàcia i a uns metres de mi, una dona, a la que encara no havia vist, em diu això. Cada vegada que pixes al mar, estàs pixant a sobre d'una tomba. I què volíeu que li digués? No us enganyaré. Tot allò del pixer de les tombes em va semblar una mica... Ja m'enteneu? Hi ha èpoques en què una creu tenir una mena d'imant que atrau a tots els tarats il·luminats o directament gilipolles que hi ha damunt. I a ella, el meu imant, la va portar fins a aquella cala. I qui volíeu que li digués? Només eren dues desconegudes davant del mar, en una platja deserta, borratxes de l'absolut. I evidentment que tot allò parlava de nosaltres, en certa manera. I potser, si aleshores simplement hagués callat, ella hauria desaparegut per sempre. Però en comptes d'això, la vaig mirar. Li vaig somriure, la vaig acollir. I vam acabar coincidint allà mateix cada dia durant una setmana. I quedàveu? No. Simplement Coincidíem? us vau fer amigues. No sé. D'alguna manera suposo que sí. No sé si ens vam arribar a conèixer. O senzillament vam fer com aquí. Simplement ens muntàvem la nostra esceneta. Al cap i a la fi ens sabíem personatges. I almenys, durant una setmana, mai no van haver-hi senyals de cap altre ésser humà que s'apropés a aquella cala. Durant una setmana, qualsevol petjada de la sorra era un ocell, o el rastre d'un crustaci, o els nostres peus únicament. I mai no vam comentar. Suposo que vam embrutar-ho. Però jo sé que les dues ens sentíem secretament orgulloses d'haver trobat aquell racó només per nosaltres. Era com una última cosa al món que no estava a la vista dels altres. I el ser només nostre era el més semblant a ser a casa que jo havia tingut en molt de temps. I puc preguntar què fèieu? No, ho embrutes tu tampoc. Suposo que només jugàvem a ser de nou metàfores. Ella també? Dona croata. Mira-la. Pràcticament totes les imatges han estat ja utilitzades fins a exprimir completament el seu valor. Per això, una dona asseguda a la riba contemplant el mar ja no pot ser mai més una dona contemplant el mar pura ni genuïna. Qualsevol dona asseguda a una riba es sorprèn a si mateixa habitant un estrany i borrós lloc comú. I va afegir. Passa el mateix amb l'amor. Passa el mateix amb l'amor. Sí. Doncs potser sí que tens un imant, La cosa no va de meditar ni posar-se transcendent i tot això. Aquest mar és diferent, és una altra cosa.
Continuem pixant sobre les tombes. Saps què opinaven els antics savis perses sobre l'origen del conflicte entre Orient i Occident? Que els causants no eren ni els grecs ni els perses, sinó un tercer poble, els fenicis. Aquells mercaders itinerants van ser, segons els perses, els que van iniciar el mal costum de raptar dones i això va ser el que va desencadenar la resta. A veure, al port grec d'Argos, els fenicis rapten Ió, la filla del rei, i se l'emporten en vaixell fins a Egipte. Per això, diversos grecs es presenten a la ciutat fenícia de Tiro i rapten a la reial filla Europa. Al mateix temps, uns altres grecs rapten a la filla del rei de la Còlquida, Medea. Mentre, com ja saps, Alexandre de Troia rapta Helena, l'esposa del rei grec Menelau, i se l'emporta fins a Troia. I els grecs, assedegats de venjança, envaeixen Troia, donant pas a la famosa guerra de la qual sembla que tots són fills. El que opinaven els perses és que si bé això de raptar dones és una cosa repugnant i que s'oposa a les lleis de la justícia, és més propi de gent assenyada i política no posar tanta obstinació en la venjança. És que a més és molt clar, i aquesta és la meva part preferida, que si elles no ho haguessin volgut, mai no haurien estat segrestades, i que en realitat es tractava de segrestos fingits per amagar la seva debilitat i evitar la seva deshonra. Amb la qual cosa, miris com tu miris, les dones acabem tenint la responsabilitat del conflicte entre Orient i Occident. Què et sembla? Em sembla bonic contemplar els sentiments i les emocions com a elements claus de la geopolítica. Això t'agrada? Em sembla bonic. Estàs segura? Com vols que n'estigui? Després d'aquella setmana, li vaig dir que el dia següent no tornaria a la cara i continuaria el meu camí. Aleshores ella em va proposar que ens acostéssim al poble. I allà, al passeig marítim, hi ha un restaurant on menjaríem les millors sardines a la brasa de tot Croàcia. Aquestes imatges són de la guerra de Síria. Concretament són del front de Kobane, una ciutat que s'ha convertit en un icona de la resistència contra l'estat islàmic. I elles són l'Ariane i la Borin, dues comandants de les unitats de defensa de les dones, un exèrcit de dones que ha pres el control de la zona kurda del nord de Síria. Ara mateix s'estan desplaçant cap a un dels campaments que ha estat atacat. Com la Borin, fa més de 15 anys que lluiten per a defensar els seus drets com a dones i per a defensar els seus drets com a kurdes. Quan va començar la guerra, molta gent va fugir, incloses les seves famílies. Ara molts són malvivint en camps de refugiats a Turquia. D'altres van emprendre el perillós viatge cap a Europa a través del mar. Però elles han decidit quedar-se i lluitar. I la seva lluita, com a dones guerreres, és doble. Perquè estan lluitant contra l'estat islàmic, però alhora estan lliurant una batalla igual de bèstia contra les normes patriarcals de la seva pròpia societat. La resistència més gran es troba en l'esperit d'una dona lliure, diuen. Aquestes dones han instaurat un nou sistema polític en la zona que controlen. És un sistema polític basat en idees feministes i llibertàries. Tant la Diana com la Borin estan disposades a donar la vida per aquestes idees.
i estan disparant amb les seves Kalashnikov cap a un grup de militants de l'estat islàmic que està intentant rodejar-les. Són uns 20 homes. Tots van vestits amb uniformes foscos i alguns són tan joves que encara no els ha viscut la barba. Tots duen una clau penjada al coll, la que els obrirà les portes del paradís. La mateixa clau que duien els soldats de l'Iran quan lluitaven contra l'Iraq ara fa més de 30 anys. Bona estona i em tiro aquests creuats. Ara, els militants de l'estat islàmic s'han refugiat a una casa a uns 300 metres de les muntanyes. I aleshores elles aprofiten per a trucar a l'avió de la coalició. I ho fan des del mòbil, des d'una aplicació que envia les coordenades exactes. L'explosió causada per una bomba aèria ha fet explotar la casa on s'amagaven els militants de l'estat islàmic. No n'ha quedat rastre. El combat ha acabat i els soldats se'n van en silenci cap a la ciutat. Oh
mariners a una platja... És el xiste. No, calla, no és el xiste. Vols que t'ho expliqui o no? Va. Doncs arriben uns mariners a una platja, imagina. Perfecte. L'idea de platja. És una illa deserta. No, no és una illa deserta. Bé, no sé. Però no crec que ho sigui. No, no pot, seria estrany, crec. Però està clar que en aquella època hi havia menys gent que ara al món. Gairebé deserta. Ok. Gairebé desert. No, gairebé deserta no és res. És una contradicció. Bé, és igual. No hi arriben, hi són. Ja hi són els mariners a la platja i de fet estan a punt de marxar. Han passat la nit allà i estan preparant el vaixell per salvar. Quin poc rigor. És un mite, no és rigorós per definició. Aleshores, un d'ells, el més gran potser, descobreix allà, a pocs metres, un cos. Un cos petit, blanc i net, ajagut sobre la sorra. És estrany, pensa, perquè fa tan sols un moment no semblava que hi fos. Com és possible que no l'hagin vist abans? Potser la seva pell pàl·lida s'ha camuflat amb la sorra blanca. Potser. L'home s'hi apropa amb cura i el mou lleugerament també ensejar el pitjor. I la seva sospita es confirma. És un nen. És mort? No. Aquest nen no està mort. Està borratxo. L'olor que fa és com d'una deliciosa barreja de vins dolços. I no dorm. En realitat està simplement embriac, com endormiscat. Obre els ulls, somriu, tanca els ulls, s'acomoda. Sobretot sembla estar en pau. Va venir ganes de veure i ja no al seu costat. Petitó, va, vine, aixeca't. No hi ha ningú amb tu? Va, vine, no pots quedar-te aquí sol tirat, vine. El nen, alegrement somrient i borratxo, el segueix fins al vaixell que ja comença a salpar. I un cop allà, coberta, envoltat ja de tota la tripulació, és com si els crits i les rialles dels mariners l'haguessin tret de sobte de la borratxera, com si hagués recuperat la claredat. I els mira tots, d'un en un. Què feu? Què són aquests crits? Digueu-ho, mariners. Com he arribat fins aquí? A on penseu portar-me? És una bona qüestió per a un nen, no? A on penseu portar-me? Podria anar perfectament com a vers del We are the world, we are the children. Una pregunta absolutament lògica per a algú que es desperta al mig d'alguna cosa que ja està passant. Una maquinària que ja està en funcionament. Les primeres paraules. Abans que mare. Abans que pare. Abans que sí, no, vull, meu. Les primeres paraules per qualsevol nen haurien de ser a on penseu portar-me. I després un silenci sostingut i una mirada fixa que significa clarament responeu. La pilota és al vostre camp. Responeu i no intenteu fotre. Si veieu que no teniu una resposta satisfactòria, busqueu-vos la vida. Però no intenteu fotre'm perquè we are the world, we are the children i no faig ni mig metre i ja he pillat quin és el vostre rotllo, joder. On penseu portar-me? Però no tinguis por. Digues a quin port vols arribar i nosaltres et desembarcarem a Catalunya. Pel que sembla, el codi ètic dels mariners de l'antiguitat era molt semblant al dels empleats de banca de l'actualitat. Perquè passi, parlem! Però tenen claríssim que te l'estan clavant pel cul, perquè saben perfectament que el vendran com a esclau tan bon punt en tinguin l'oportunitat el primer que els ofereixi 4 monedes. Així que el nen respon. A Naxos. Poseu rumb a Naxos. Allà és casa meva. Allà trobareu una terra hospitalària. Per descomptat que el nen no triga a adonar-se'n que el vaixell navega en una direcció molt diferent i que no tenen cap mena d'intenció de posar rumb a Naxos.
Què he fet jo per mereixer aquest càstig? Quina glòria obtindreu si enganyeu, sent adults, a un nen, i sent molts a un de sol? I en aquest precís moment ja se saben tots sentenciats, perquè mentre pronuncia aquestes paraules, el nen ja és molt més que un nen. I ja es desvella la seva veritable natura divina, com a déu Dionís, que furiós es disposa a jugar el joc preferit dels déus, el càstig exemplar, a alliçonar, a ensenyar respecte, posar els punts sobre les is, donar escarment, mostrar-se implacable mitjançant la fúria, pam, pam, al col·let, si ho faig pel teu bé. I tot aquest rotllo de bondage, dominació i disciplina anglesa que els hi posa realment dura a tots els déus, que a tots els hi dona pel mateix, hòstia, que només cal llegir com ho descriu Viti per veure com tota la posada en escena té moltíssim de BDSM, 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 de BDSM. Creixen eures als vents, que amb els troncs flexibles s'enfilen serpentejant i el blanc es cobreix de tiges i fulles, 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 fulles. Ell, amb el tronc coronat de pàmpols branda una llança amb quietud de fulles verdes esquillant. Geuen al seu voltant fantasmes de lecs de tigres i amb la pell coberta de taques panteres ferotges. Tots els homes, ocups per temor o per la follia, salten llavors al mar. L'espina dorsal es doblega, l'espina dorsal es doblega, el seu nas i la seva boca s'eixamplen i la pell és de dures escates coberta. Les seves mans es fan cada cop més petites fins que ja no són mans i els hi escau de dir-se'n el net. I vol agafar les mans, vol agafar les mans, vol agafar que ja no té braços, que es fiquen pel cos sense membre, dins mesurades d'un salt en forma de fals, una cua porta al darrere, ben bé com la lluna, creixent fins partida! Què us sembla? Si visualitzes? El mar, tenyit del color del vi. I tots aquests homes, que no tornaran a ser. Va pensar? La imatge, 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 imatge. Ho veieu? Imatge, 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 imatge. No creieu? He firmat amb molta gent morta. Quan hi penso no entenc com es poden firmar tots aquells cadàvers. Ara no puc ni mirar-me les imatges. Em fa angúnia. Quan veig les cares inflades o els rostres amb el fuig en blanc o les mosques, se'm regira l'estómac. I de vegades encara puc sentir l'olor de la carn. El primer cop que vaig intentar editar aquestes imatges, mesos després de tornar de Síria, em vaig passar el dia plorant. El dia següent, quan em vaig llevar, havia atacat el llit de sang. Vaig estar més d'una setmana sagnant molt intensament. Crec que el meu cos deixava anar la tristesa i el dolor que no vaig poder sentir mentre era allà. Perquè mentre les filmava no sentia absolutament res. Era com si el meu cos funcionés per inèrcia, com si m'hagués desconnectat de mi mateix, com si estigués adormida. Crec que així és com ens sentim quan veiem imatges de morts i de violència a la televisió. Com si la televisió ens hagués desconnectat de la capacitat de sentir aquesta emoció. És com si estiguéssim adormits.
no tinc ni idea de si amb la pel·lícula que estic fent seré capaç de transmetre el que vaig viure allà. Si seré capaç de transmetre l'emoció. Però fer-la s'ha convertit en un intent de pair-ho, en un intent d'entendre, i en un intent de trobar una resposta. Jo us parlo de ritme. És un fenomen natural. Tothom té el ritme a dins. Sense ritme no hi ha vida. L'univers són ritmes i nosaltres també. La circulació, la respiració, quan parlem i caminem. Unes vegades més accelerat o més pausat. Imaginem que un dia la Terra para de donar voltes. S'enfonsa tot. El pes i la velocitat han d'estar en una harmonia perfecta. Podem tenir ritme de dues maneres. Una és científica i l'altra intuitiva. I les dues coincideixen. Tot va néixer d'un dum. Segons les mitologies hindús, el naixement de la Terra va ser fruit d'un xoc entre matèria que avui dia ho definim com la teoria del Big Bang. Els xocs constants que transcorren l'univers desencadenen el ritme i l'equilibri. Ho podem resumir en pes, espai, velocitats i temps. El mateix ens passa als éssers humans. Estem en xoc constant. Per això encara estem desequilibrats. Som una espècie molt jove. Hem tingut dues guerres mundials, les guerres d'abans i després hi segueixen les guerres. I no ha pres res. Tothom està armat, tothom. Perquè massa sovint l'altre és una amenaça i no és una promesa. Jo vaig néixer a Iraq, a Bagdad, els meus pares són d'allà, d'ètnia kurda. Em vaig emigrar per raons polítiques perquè la meva vida estava en perill. A l'any 79. Era estudiant a la Facultat de Filologia Àrab. El país estava preparant la guerra contra l'Iran l'any 80-81. Escoltava la preparació, la propaganda, les banderes, les cancions patriòtiques, com a Alemanya, als anys 30. Jo no volia tornar. Sentia rebuig. Ho dic amb tota la sinceritat del món, jo no m'identifico amb cap país, amb cap poble, amb cap religió. Les habituds allà són etapes i pàgines. El que passa a Iraq ho segueixo de llum. Què s'ha de fer? Estar-hi, pensant, patint cada dia, no té sentit. Una cosa és haver nascut a un lloc i l'altra cosa és la vida. I la vida és sagrada. I un altre escollir decidir a qui ho comparteix, a qui la dona, a qui la regala. Jo no tinc el sentit del país, jo no soc del lloc, perquè la terra no és de ningú. És la mare de tot i la tomba de tot. És la mare i tomba. Mare
tumba. Y después te pregunta qué panes. ¿Dónde es? De la India, de Turquía, de Italia, de Francia. Vos sonte, yo no soy del lloc. Hay que quemar las naves igual que meter. La vida empuja y no hay vuelta atrás. Al fin, acaba allí, la vida comienza cuando sabe qui és i per què serveix. El ritme és el misteri de tot. Qualsevol ritme té un principi i un final, com la vida. I tot que s'ha desrevoltant és rítmic, en silenci, ple de colors i olors. Equilibri, harmonia, dinàmica rítmica. Els hindús també deien dansar és flotar, desafiar la gravetat amb els peus, sortint de l'eix nostre. El ritme i la dansa són el mateix. La paraula màgia és bonica quan escoltem Bach, Tchaikovsky, Manuel de Falla. Això és el misteri, i passa poques vegades. El misteri passa poques vegades. M'agradaria ara, entre tots nosaltres, ara veurem que tothom té ritme dins. Us ensenyo el ritme, ho fem amb les palmes i les aplaudís. Res més, és molt fàcil. El vi ajuda, però no fa miracles. Fora d'aquella platja, semblava com si no hagués passat res, com si de cop i volta ja no fóssim les mateixes dues dones. Segudes a la terrassa d'un restaurant, la nostra conversa s'havia tornat buida i anodina. I en comptes de marxar en silenci, sense comiats ni frases carregades de ridícules bones intencions, vam quedar-nos allà, l'una davant de l'altra, intentant donar la situació. Però de sobte ens havíem tornat maldestres. Ens va semblar, suposo, que era necessari conèixer-nos, que ja havia arribat a aquella fase. I començarem a fer el que fins aleshores no havíem fet.
Intentar saber qui era, saber coses l'una de l'altra. Com si ja haguéssim passat la prova del ball de màscares i hagués arribat el moment de desvetllar els nostres autèntics rostres. Durant tot el temps que vam ser la nostra cara, a la vora del mar, vam mantenir una sèrie de pactes implícits que van convertir les nostres trobades en alguna cosa ritual, en una porció del misteri que havíem mimat sense parlar-ne. L'absència de dades ens havia mantingut en una tensió perfecta, unides i allunyades al mateix temps. I aquesta tensió ens havia obert un espai nou i propi. Ara, en canvi, les dades eren allà, reclamaven la seva aparició al primer pla. I com més posàvem les nostres cartes sobre la taula, més necessitàvem empènyer el moment i les sardines cap avall amb el vi blanc allà, assegudes a la terrassa d'un restaurant, amb restes d'escames cremades adherides als llavis i les bufetes plenes. Fèiem aigües. Perdíem a dojo el misteri agradable que havíem estat. I deixàvem ja de ser el nostre mà. Deixàvem de ser, potser, deixàvem de ser un qui sap. I una sospita. I no passa res, perquè estem fetes a força d'acumular derrotes una sobre l'altra. El comiat va ser, per descomptat, gairebé un tràmit a més d'artificiós. 3 botelles de vi el van convertir gairebé en ridícul. La vaig mirar mentre s'endinsava en l'oscuritat. Em venia de gust veure com desapareixia davant meu, pensant que potser aquell darrer record bonic que tenia. Però una convulsió sobtada em va fer apartar la vista d'ella i allà, al passeig marítim, a sota d'un fanal, vaig vomitar. Vaig vomitar molt. Durant molta estona vaig estar expulsant una pasta cremosa i amarga en la que es podien distingir clarament restes de peix i un eco de l'olor del vi, barrejats amb estranyes escometes i substàncies gàstriques. La vida em fugia per la nuca i allà no hi havia ningú. On és la gent? Vaig arribar a pensar. Com vaig poder, vaig entrar de nou a l'arena i, deixant un rastre rere meu amb tota la roba que m'anava traient, modestrament vaig arribar fins a la riba. Feia fred. I ara es podien distingir molt clarament els laments que arriben sempre des del mar. Encara sentia l'eufòria matxifosa del vi. Em vaig atinsar a l'aigua i vaig deixar-me abraçonar jugant a fer el mort. I era tan agradable. Vaig jugar que era una morta de forma totalment entregada. Em vaig deixar flotar fins més enllà del temps com juguen els nens. I els corrents van ser generosos i em van arrossegar a la deriva. Els laments eren cada vegada més clars. I ara ja es podien distingir clarament les seves històries i els seus dolors en cadascuna de les seves diferents llengües. De tant en tant podia notar mans que s'allargaven des del fons per acariciar el meu cos unes, per intentar enfonsar-me amb elles altres, de vegades només per cridar l'atenció i reclamar les oblidades. Diverses vegades em van xiu-xiuejar les oïdes. Diverses vegades em van fer plorar. I en una ocasió em van besar. No vaig trigar gaire en topar-me amb la vella barca. Vinga, va, puja. Ulisses estava tan vell i desmillorat que no semblava que hi hagués un cos sota aquella llarga barba, però vaig poder notar com els seus músculs mantenien encara el seu vigor quan em van sostenir perquè pugés a la barca. Canta'm. Canta una altra vegada per mi, si us plau. Ara realment estava fent molt fred. Així que em vaig apropar a Ulisses i vaig deixar que m'abracés. Ho sento, Ulisses, li vaig dir. Però crec que ja és massa tard per això. Ni tan sols conservo la meva antiga veu. Aleshores va ser ell qui tendrament va apropar els seus llavis a les meves oïdes
i va taralejar una antiga cançó de bressol fins que vaig caure dormida. I ell em va tornar a dipositar amb molta cura sobre les onades, deixant-me de nou a la mercè dels corrents. Em van despertar els rajos de sol i el soroll d'una màquina que escombrava els carrers. Estava asseguda sobre el meu vòmit, allà, recolzada a la fanada. Tenia restes de vòmit a la roba i al voltant dels llavis barrejant-se amb mocs i alguna llàgrima recent. Tenia restes de bilis als cabells, a les ungles, que s'havien escorregut entre els meus dits i adherit als meus turmells. Les persones ja començaven a prendre els carrers de nou. Vaig aixecar-me com vaig poder, feia mal al cos, m'havia constipat. I per la incòmoda humitat que vaig notar al caminar, vaig saber que més m'havia pixat a sobre. Vaig sentir-me bé, tot i que no ho veia. Perquè aleshores vaig tenir la certesa que tot continuava al seu lloc. Que mentre hi hagi accessos, hi haurà horitzons. I vaig pujar al primer autobús que va passar sense poder parar de somriure. I confiant que al cap i a la fi, viure continuaria sent un intent necessàriament fallit de rastrejar allà fora a la cerca d'atrapar un horitzó. Un intent necessàriament fallit de rastrejar allà fora a la cerca de respostes, per acabar sempre abraçant-nos amb potser, amb qui sap, una sospita camuflada de paisatge i de llarga desfilada sense remei de la que prou feines en quedaran petjades.
Thank you.